Banyoles tornarà a entregar els Premis Banyolí de l'any, però ho farà amb un acte diferent a l'habitual per adaptar-se a les mesures de seguretat. En aquest sentit, la 12a edició dels Premis Banyolí de l'any es farà al claustre del monestir en un acte en el que només hi haurà l'entrega dels guardons i es prescindirà de l'habitual sopar que l'acompanyava. Així mateix, l'assistència serà només per invitació, de manera que l'accés estarà restringit. Nosaltres pensem que deixar de premiar la gent de casa no ho podem deixar-ho de fer. És a dir, aquests premis són per premiar, per posar en valor les persones, les empreses, les entitats que a casa nostra doncs, que porten el nom de Banyoles, el nom de la comarca, els dos premis de la Iniciativa Empresarial i Social, doncs arreu i que hi ha gent que innova, hi ha gent que fa ciutat i que fa comarca i que, per tant, doncs, més enllà de la pandèmia, més enllà del Covid, aquesta gent, aquesta feina i aquesta tasca doncs, l'han feta i, per tant, nosaltres pensem que no podem deixar de donar aquests premis. Com sempre, a banda del guardó de Banyolí de l'any, que reconeix aquells banyolins i banyolines que al llarg de l'any han portat el nom de la ciutat arreu, també es reconeix la millor iniciativa social, millor iniciativa empresarial i la trajectòria personal. Aquest any també es farà un reconeixement a tots aquells professionals que han intervingut en la gestió de la crisi sanitària provocada per la Covid-19. També hi haurà un premi especial a la gent, des dels serveis sanitaris, els bombers, protecció civil, policia, voluntaris i voluntàries que han fet mascaretes, que han fet tot tipus de que han anat a portar doncs, no ho sé, llibres als nanos, deures, etc. No? A tota aquesta gent que ha col·laborat especialment en aquesta època dura del confinament en el Covid, no? Doncs també a aquesta gent els hi farem aquest any un premi especial. Aquest dilluns s'ha obert el termini per proposar candidats al Premi Banyolí de l'any i es podrà fer fins diumenge 20 de setembre a través de la pàgina web de l'Ajuntament de Banyoles. L'acte d'entrega dels guardons serà el divendres, dia 25 d'aquest mateix mes.